Intel·ligència emocional o intel·ligència artificial? Què prioritzo? Prioritza la intel·ligència emocional si el que vols és tenir més adaptabilitat. I per què és important l'adaptabilitat? És important perquè el món cada vegada és més complex i més divers. Més complex perquè cada vegada és més evident que multitud de factors estan interactuant a la vegada en direccions diferents i això té com a conseqüència resultats inesperats i imprevisibles. En funció de la meva capacitat de poder-me adaptar ràpidament a aquests canvis, tinc més possibilitats d'èxit. Per altra banda, el món, paulatinament, és més divers. Més divers vol dir que diferents generacions, diferents cultures, diferents contextos, diferents mercats llegeixen la realitat de manera diferent, prioritzen unes coses de manera diferent, es comporten de manera diferent i en funció de la meva capacitat de poder llegir tota aquesta informació, de poder-me adaptar a tots aquests contextos, tinc més possibilitats d'èxit. D'acord? Aleshores, com és que la intel·ligència emocional pot ajudar a adaptar-me de manera més efectiva? La intel·ligència emocional és un recurs clau perquè essencialment es pot llegir com la capacitat de tenir claredat sobre què penso, què sento i com em comporto. En funció dels canvis en els escenaris, en les persones, en les generacions, en els mercats, en les realitats imprevisibles, si jo tinc capacitat de parar i avaluar i tenir claredat sobre quins pensaments estic tenint, quines creences tinc al voltant d'això, com m'estan afectant aquests pensaments, puc tenir més claredat de què estic sentint pensant això que està passant, com s'està magnificant la meva idea sobre això, sobre les emocions que em desperta i com aquestes emocions em predisposen a una acció determinada. Quan jo tinc clar què penso, què sento i com em comporto, és molt més fàcil que em pugui adaptar de manera efectiva al que vingui, quan sigui i amb qui sigui.